Hola, bona tarda. Benvinguts i benvingudes tots i totes a aquesta nova sessió de Som Cristians. Estem molt contents perquè comencem un nou projecte. Es diu Dones Cristianes. De fet, quan vam començar a organitzar tot aquest projecte de famílies que busquem una església domèstica, una església domèstica no vol dir tancats a casa, no? Sinó oberts, òbviament, al món, però des de la particularitat, des del tu a tu, des de la proximitat, ens vam adonar que un dels objectius que havíem de treballar en aquest buscar una vivència de fe més autèntica i una comunitat cristiana cada vegada més fidel a Jesús, havíem de tenir en compte la part femenina. No? Déu és home i Déu és dona, Déu és pare i Déu és mare. No? El que no ens vam adonar és que quan vam escollir el nom de Som Cristians, ja vam escollir el nom en masculí. La qual cosa, evidentment, doncs, era un símptoma d'una realitat que arriba molt més enllà del que no ens pensem. Persones sensibles, com som tots nosaltres i els que estem al darrere de Som Cristians, no vam ser sensibles en aquest aspecte. I, per tant, el primer projecte que en la llista de la nostra web hi és el de dones cristianes, perquè creiem que no serem mai res si les dones no estem, perquè tots tenim una part femenina, tots venim d'una dona i tots vivim en dones, tots estimem les dones i les dones formen part, una part molt important de la humanitat. Bé, doncs, Dones Cristianes rep l'ajut, l'assessorament, la col·laboració també del SEM La Veu, cosa que agraïm moltíssim. I avui comencem amb un taller de dues sessions que la Neus Forcano, molt generosa i molt amablement, doncs, ens ha ofert aquest finals de març, aquest dimarts de final de març i el primer dimarts, sempre a aquesta hora d'inicis d'abril. Ella... Molts la coneixeu i molts la mirem. Neus Forcano és filòloga, és màster en Història de les Dones, amb estudis de ciències religioses, es dedica a la docència, però també a fer molta recerca teològica sobre les dones. De fet, és membre de l'Associació Europea de Dones per a la Recerca Teològica i és una de les impulsores d'aquest moviment que jo crec que serà definitiu per al canvi en la nostra Església, que es diu el SEM La Veu. Avui comença amb aquest taller que porta el títol Introducció a la teologia feminista. Tindrem dues sessions, ella mateixa ens ho explicarà. Ho agraïm molt que estiguis amb nosaltres, Neus, que segueixis col·laborant més endavant, per suposat. Agraïm a tots la vostra presència i donem doncs, per encetat aquest projecte i aquest taller d'avui. Endavant, Neus, i moltes gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Molt contenta del convit que ens va fer el Xavi des d'aquesta plataforma que, com ell explicava, va començar amb un nucli familiar, però després ho van anar obrint. I és veritat, no?, que des d'aquests temps de pandèmia, doncs, mira, la plataforma Zoom ha aconseguit doncs, obrir-ho i fer arribar doncs, les persones que van parlant o que ens aneu convidant, doncs, compartir-ho entre unes quantes que puguem estar fins i tot lluny físicament, no?, per aquí al voltant o fins i tot de fora de la ciutat. Per tant, també encantada. I al final vam quedar que faríem dues sessions i llavors jo ara us compartiré algun PowerPoint més que res perquè hi hagi alguna imatge i també algunes cites o alguns noms anotats perquè no sigui tan dur d'escoltar tota l'estona així parlant. Però sí que m'agradaria molt compartir o parlar de la teologia feminista però des de l'experiència, és a dir, des de la pràctica o des d'aquest apunt viscut i fer-vos veure doncs, què és això de la perspectiva feminista des de l'Església. Veig cares conegudes, per tant, també ja sou persones que hem compartit trajecte i que hem compartit causa i, per tant, que tot això també ja ho sabeu i després en el debat doncs, m'agradarà que ho puguem compartir més àmpliament. Només fer un apunt així per començar, perquè veig l'Ernestina i el Josep aquí també connectats, i he pensat, ara quan Xavi explicaves tu això, no? Que és interessant tornar-se a plantejar, no? A veure fins a quin punt aquests moviments de renovació eclesial, sobretot pel que fa a la reivindicació de la dignitat i la igualtat de les dones dins l'Església, doncs fins a quin punt poden ser definitius o no d'un canvi més radical o que realment es noti. I pensava amb el col·lectiu de dones, Ernestina, tu te'n recordaràs, que van estar durant molts anys en un congrés que es feia que es titulava Home i Evangeli, reivindicant al final de cada congrés de cap de setmana que, si us plau, perquè no es canviava el nom, perquè, clar, Home i Evangeli quedaven les dones excloses i com es podia fer una convocatòria àmplia de moviments i de grups eclesials per parlar de reptes
de justícia social i reptes interessants i que només es digués home i evangeli. Doncs van trigar anys, jo ara no sabré dir el nombre exacte, però van trigar anys a que es decidís en una nova reunió preparant aquest cap de setmana anual que es canviés el nom per vida i evangeli. Per tant, fixeu-vos que som lents de canvis i que hi ha coses que costen, tot i que la gent segurament ja ho tenim incorporat o acceptat. Llavors, així d'entrada m'agradaria parlar, si un cas comparteixo el PowerPoint que tenia, perquè he posat una mica el guió de temes del que parlarem avui i també la proposta entre avui i el proper dia del que pot ser aquesta apropar-se a la teologia feminista i apropar-se a una visió feminista de la creença cristiana i, per tant, com una perspectiva més, com una experiència més o punt de vista més d'una realitat situada per continuar creient i per continuar animant les comunitats on som. Llavors, comparteixo que tinc el PowerPoint aquí. El poso en gran. Això. Mireu, aquest seria el... Espero que minimitzo el quadre, que així ja també ho veig. Aquest seria una mica la proposta que us faig en un context, sobretot, d'església en camí i, per tant, d'aquest convit ampli que ens ha fet l'església a fer sínode i amb aquesta crida de fons de ser església de sortida, que també ens fa el Papa Francesc, doncs penso que es pot proposar de mirar aquests dos dies que tenim per endavant, doncs, per què conèixer la història i les primeres comunitats cristianes, que era un dels temes que us proposava, parlar del que és la genealogia feminista i la perspectiva feminista, però aplicables a la teologia i, per tant, a la reflexió sobre Déu i sobre què és la comunitat eclesial que vivim i després també aplicada a la interpretació de textos bíblics, perquè llavors això, depenent dels grups on som o de les activitats que fem, encara que sigui per recurs personal o aprenentatge personal, doncs ens pot servir. I llavors també, mirant una mica l'actualitat, doncs què passa amb els feminismes i, per tant, com afecta també la nostra experiència com a creients el fet que el feminisme o els feminismes, ja en plural, siguin uns moviments ja ben ficats dins del nostre context i, per tant, no els podem ni evitar ni tampoc els podem deixar de banda ni marginar. És quelcom important, és una sensibilitat que ja està molt assumida i, per tant, no podem fer oïdes sordes o no podem tancar-nos els ulls davant d'això. Igual que de les experiències queer, que es diu, o dels moviments LGTBI. Llavors, amb això també hem de parar oïdes, a veure què és el que hem de fer o com podem ser realment una església acollidora, una església àmplia i plural, tenint en compte tot això. I us parlaré una mica d'on sortim el Sem la Veu o què ha estat el Sem la Veu aquests dos, tres darrers anys i per què es vol sumar a tot aquest moviment de renovació eclesial, sobretot per aquest tema. I llavors, més concretament, podem veure aviam en les primeres comunitats què passava en aquest sentit i què en podem treure per alimentar aquest qüestionament a la vegada i aquest compromís polític i eclesial per fer una església realment comuna, horitzontal, sinodal de debò. I el proper dia podríem fer ja una pràctica més concreta d'una visió feminista aplicada a la interpretació de textos evangèlics, que ho podem fer com a exemple de la dona samaritana o dels textos de Marta i Maria, que són molt interessants i que es poden agafar de molts punts de vista i se'n pot treure molta cosa. Seria una mica la proposta que us faig. Doncs sense entretenir-me, començaria dient-vos que per què plantejar-nos d'anar a la història quan se'ns està convidant a fer una església sinodal, a fer una església de sortida i d'ulls oberts al nostre context concret. Què ens pot donar la història, de què pot servir? I llavors sí que m'agradaria dir-vos que és molt important anar a veure, en bé alta, anar a veure, anar a tastar o anar a alimentar-se d'aquestes primeres comunitats cristianes perquè ens pot ajudar a preguntar-nos per quin tipus d'església vivim i quin tipus d'església volem. Preguntar-se per les dones de les primeres comunitats demostra un interès per preguntar-nos també
per la presència i l'acció de les dones en les comunitats eclesials d'avui. O sigui que anar a la història no és només un exercici erudit per tenir un coneixement erudit de com ha anat o de què ha passat, sinó que realment és anar a les arrels, conèixer d'on venim, però ens ajuda a revisar què pensem, què fem, com creem l'Església i, per tant, també ens ajuda a fonamentar o a constatar les creences que tenim. Jo crec que és molt important anar a les fonts històriques perquè ens referma en coses que creiem o que ens poden donar també visió de futur. I llavors ens fan actuar, ens mou a actuar. Em fa gràcia que, llegint el Jordi Bordeus, que és un filòsof que escriu a Núvol sovint, ell diu que actualment la història no està gaire de moda. Entre els estudiants i els joves costa que la història sigui una matèria que els agradi. I ell diu que segurament és pel fet que precisament dona importància als fets concrets, als fets reals, a fets que a vegades són objectius i, en canvi, en aquesta societat més tecnològica que donem tanta importància a la virtualitat i a de seguida creure'ns, no?, qualsevol comentari amb un tuit, no?, o amb un titular i de seguida en fem una bola o de seguida ja creix, doncs aquesta virtualitat i aquesta immediatesa de les xarxes socials és molt més temptadora, és molt més fàcil que se'ns endugui, que no pas l'estudi o la recerca de la història i, per tant, de constatar coses que realment van passar. Perquè fer això, fer aquest exercici, ens obre i ens dona unes possibilitats de futur en el mateix present que són molt importants de fer. Per tant, també un altre cop des de la teologia feminista, es dona molta importància a aquesta recerca de la memòria i aquesta anada a la història perquè és anar a les arrels, perquè és constatar que les dones han estat peça fonamental de la transmissió de la fe, de la praxi cristiana en la litúrgia i de l'acció pastoral. Les dones han estat protagonistes en tots els temps de la història, en les comunitats cristianes, des de ben a l'inici, d'aquests tres àmbits, de la transmissió, per tant, de l'ús de la paraula i de la interpretació dels fets i dels textos, de la praxi en la litúrgia i de l'acció pastoral d'atenció als altres. Això des de les primeres comunitats. I és molt interessant fer aquest viatge perquè es fa aquest exercici de genealogia feminista que es diu que també el feminisme ho fa des del punt de vista civil, és a dir, d'anar a buscar doncs, referents que han estat anteriors a nosaltres en aquesta lluita de reivindicar aquesta dignitat plena, aquesta completud plena de cada ser humà, sense distinció, no?, de sigui per causa de gènere, d'ètnia, de grup cultural. Per tant, aquest universalisme bàsic i essencial del cristianisme i aquest missatge, no?, que se'ns ha ofert a tots i que s'ha escampat des dels primers segles, va superar de seguida aquestes barreres, no?, aquestes fronteres. I tenim textos que van a vegades en un sentit i en un altre perquè es mouen també en contextos històrics concrets. No? I llavors anar a les fonts va molt bé perquè trobes fonamentat allò que nosaltres ara pensem o ens agradaria o defensem. Per tant, la idea aquesta de la genealogia feminista seria buscar aquest lligam social i espiritual entre generacions diferents, que és molt ric, anar a buscar aquesta transmissió de la fe, aquesta cadena, com ha anat funcionant, no?, aquesta transmissió entre referents, i després també perquè han estat unes cadenes de suport afectiu, intel·lectual i de compromís entre dones que són molt importants de tenir en compte, perquè això ens dona lligam i ens dona un altre cop arrel, no?, i posar els peus a terra. De fet, m'agradaria llegir-vos unes paraules, no?, del papa francès que vaig trobar quan tancava el sínode de l'Amazònia, que deia així, no?, sobre la tradició. I deia així: la tradició no és un museu de coses velles que cal preservar. És la salvaguarda del futur. No és pas la custòdia de les cendres. La tradició ha de ser l'arrel que fa créixer l'arbre perquè doni fruit. La tradició és saber rebre per caminar orientats. I clar, em va agradar molt perquè dic, mira, des de l'Església, a vegades jeràrquica, no?, o més tradicionalista, es fa, i ja fem servir aquest adjectiu, no?, tradicionalista, es fa servir la tradició com un llast, com una pedra, com una cosa que pesa i que és impossible de canviar-la o de transformar-la.
quan precisament la tradició, i l'anomenem així, és perquè hi ha hagut alguna experiència clau que ha estat capaç de ser transmesa i, per tant, de ser comunicada, de ser encomanada. I aquest encomanar-se d'una generació a l'altra vol dir que és una cosa dinàmica. Si l'Església o el missatge cristià no s'hagués arrelat o contextualitzat, avui no el viuríem ni el compartiríem, perquè no ens hauria arribat. Les coses que no tenen futur, les experiències o les idees que no serveixen per generacions futures, es queden perdudes en el fons de la història i ja no apareixen més o apareixen altres coses noves. Però allò que és essencial i que s'ha transmès durant tants segles i que encara veiem que té una potència gran, no? Tant d'alliberament personal com d'alliberament col·lectiu i de creixement col·lectiu, és un tresor, és una riquesa, i per tant s'actualitza contínuament i per tant canvia de formes o canvia de maneres de fer i s'adapta a les situacions i als contextos on vivim. Per tant, la tradició és dinàmica, la tradició és canviant i sort que la tradició és adaptable, perquè si no, no seria possible viure-la. Per tant, tirem endavant per no allargar-me. I m'agradaria dir-vos que simplement això, no? Que amb la teologia feminista descobreixes aquesta frescor, aquesta riquesa de mirar-te la història i les referents antigues des d'aquesta visió, des de les ganes d'anar a trobar com van solucionar les tensions del moment, què van fer les dones per superar els conflictes que hi havia doncs, en les comunitats de l'època o de les diferents comunitats que es van anar creant o que van anar sorgint en l'expansió del cristianisme. La Elisabeth Schussler-Fiorenza, que és una teòloga feminista interessant, és una ara ja de les teòlogues feministes de la primera generació, que es diu, perquè ella ja és gran i és retirada, però és alemanya d'origen i havia donat classes a Harvard, a la Facultat de Teologia. I és una de les primeres estudioses de la història de les primeres comunitats i del cristianisme antic i d'estudiar també el sistema patriarcal, ella li diu quiriàrquic, no? Del Kyrios, a través del Kyrios, de com s'havia anat constituint l'Església o com s'havia anat transmetent la interpretació d'alguns textos evangèlics i bíblics. No? I ella diu, la teologia feminista fa una feina importantíssima de recercar en els textos i en el passat l'acció i l'empremta de les dones. Però aquesta recerca de l'acció i l'empremta de les dones en la genealogia, no? Cristiana o la genealogia feminista dins del cristianisme, diu, no implica idealitzar-les. És a dir, no anem a buscar models fantàstics o idealitzats, no? que amb les poques dades que tinguem o que trobem ja ens les posem com de bandera. No, ella diu que l'important és l'exercici de rescatar-les de l'oblit, del silenci. I, per tant, que és molt interessant i molt important saber com van actuar en el seu context. No per fer-nos una idea adequada o adaptada al nostre desig. Ara vaig a buscar, aviam, la història de Santa Tecla, a veure si em serveix per justificar no sé què. No, no. Diu, sinó per veure com van actuar, què van fer i, per tant, com van crear comunitats vives de memòria en el seu moment també i que nosaltres llavors en puguem veure resultat o que puguem, com si diguéssim, alimentar-nos d'això per crear també ara comunitats vives de memòria que siguin alliberadores, que siguin crítiques i que siguin resilients i plenes d'esperança per la gent d'avui, pel nostre entorn, per nosaltres mateixes, per nosaltres mateixos i per la gent que tenim al costat. Vull dir que formen part d'aquesta recerca de la llum que hem de poder transmetre o que hem de poder oferir. Llavors, tirem endavant. Aquí tenim una mica el mapa, no?, d'aquesta expansió, d'aquestes primeres comunitats creients de l'inici del cristianisme. Penseu que de seguida, no?, després de la destrucció del primer temple, clar, l'hebraïsme es va tancar i, per tant, l'hel·lenisme també va fer que algunes comunitats poguessin sortir de Palestina mateix i ja s'anessin doncs, situant en tot el que és la costa de l'Anatòlia, cap a l'interior de l'Anatòlia, cap a Egipte, cap a Alexandria. I després ja van anar saltant cap a Grècia i cap a tota la costa mediterrània on hi havia aquestes ciutats romanes que podien acollir doncs missioners, gent de viatge, comunitats que marxaven perquè no es trobaven a gust o no podien viure de la manera que ells volien. I, per tant, aquesta expansió del cristianisme és molt interessant perquè s'arrela en llocs molt diferents, però viu d'aquesta espiritualitat, d'aquestes primeres comunitats que es comencen a separar d'una sinagoga
més tancada o més tradicionalista en el sentit de mantenir, no, els costums jueus que teníem. És una primera etapa que es distingeix per ser d'obertura i d'expansió. Es van crear esglésies domèstiques, llocs on se celebrava la paraula. Per exemple, hi ha aquestes fotografies, no, que es visiten, és un lloc turístic, que és la casa de Pere, per exemple, a Cafarnaum, a mitjans del segle I. I és interessant perquè són les runes o la distribució de la base de les cases, de cases típiques del segle I, i per tant ens podem imaginar els espais on s'acollien aquestes primeres esglésies domèstiques, que és on se celebrava la paraula i es transmetia la fe. Eren els llocs on s'acollien els deixebles o la gent que anava en missió ambulant, no? Anomenats amics del Crist, predicadors, missioners. Aquesta etapa es defineix també com l'etapa de la transmissió del missatge cristià més enllà del món jueu, que seria tot el context de les cartes de Pau i dels apòstols. L'espiritualitat femenina que es forja en aquesta primera etapa servirà d'impuls i d'inspiració a les ordres de vídues i de verges que es van institucionalitzar més endavant, al segle III. Però ja comencen a haver-hi grups de dones que o han perdut el marit, s'han quedat vídues, o sigui perquè els marits han anat a conflictes, no, bèl·lics, o sigui perquè han mort, o verges, noies joves que no volen seguir el camí del matrimoni i comencen a crear petits grups de persones que, vivint aquesta espiritualitat, conformen unes comunitats petitones que fan això, no? Atenen altres missioners ambulants o atenen, no, necessitats del seu entorn proper, i seran també les que després seran inici d'aquestes comunitats monàstiques que començaran a aparèixer també amb més gran nombre i més obertament als segles IV i V. Des de l'inici del cristianisme, doncs, hi ha comunitats on hi ha dones predicadores, dones apòstols, missioneres, deixebles, diaconesses, casades i no casades, verges i viudes entregades a la causa del Crist i testimonis de caritat i de transmissió de la fe, variació. Molts d'aquests testimonis, evidentment, no han deixat papers escrits, perquè les dones, moltes, segurament eren analfabetes i no escrivien, però, en canvi, sí que d'altres, doncs, després, potser uns segles més endavant, sí que han pogut escriure alguns apotegmes senzills, algunes citacions, no? Sincrètica, per exemple, Alexandria va deixar escrites unes frases, no? De les seves memòries i el que ella pensava, una mena de salms o de pregàries, també. Les mares, la metrologia que estudia les dones, no? que van irradiar pedagogia espiritual al seu entorn o que van ser testimonis de fe, doncs van escriure també, no? Quines comunitats van començar, sobretot a l'Anatòlia. No? Aquí, per exemple, en les catacombes romanes, que hi ha aquestes pintures interessants, no? Encara amb l'estètica de la pintura romana, aquí hi ha un nom, ho veieu, Indiasi, que és una verge. Per tant, és una de les verges, no? amb el vel, que mantenien el vel al cap, que formaven part d'aquestes comunitats que volgudament ja es dedicaven a la transmissió de la fe. Vull dir que tot el món de les catacombes, molt interessant, no? També segurament, no? Amb històries dures i de patiment per aquesta persecució, doncs, oficial, no? O des del poder que hi va haver, fins al segle III. I, per tant, s'amagaven, són molt impressionants, no? Segurament alguns de vosaltres les heu vistes o hi heu entrat, però per mi és una de les visites més impressionants que he fet, no? A Roma, i no les he vist totes, no? Perquè n'hi ha de diferents tipus, però, per exemple, aquestes, no? Així, una mena de nínxols, no? de catacombes, doncs són molt impactants, no? D'aquesta clandestinitat, perquè realment el missatge evangèlic dins de l'imperi romà, doncs era realment un missatge subversiu de trencament de codis d'honor i de classes socials. I, per tant, doncs, bueno, d'una experiència de fe, un altre cop, no? D'aquesta idea de comunitat sinodal, més horitzontal, més basada en l'amor i en aquesta recerca íntima del que és la connexió amb una transcendència que et fa sortir de tu mateix i que et fa créixer a tu mateix. Llavors, aquestes pintures en què hi ha dones orants, o dones, doncs, presidint o parlant, estan representades i són interessants.
Espero abans de passar això, vaig a l'anterior, perquè abans de tirar endavant sí que m'agradaria comentar que en aquest món romà, no, en aquestes primeres apòstols del moviment missioner, val la pena comentar la idea entre autoritas i potestas, la diferència entre qui era que tenia autoritat, qui interpretava la paraula i què significava això, i qui ho podia fer. Clar, per veure totes aquestes dones missioneres o apòstols, tenim sobretot aquestes fonts, les cartes paulines i els fets dels apòstols, perquè són els escrits més propers, com si diguéssim, a l'experiència del que es conta dels primers cristians que van doncs explicar o viure d'alguna manera especial el contacte amb un tal Jesús i, per tant, comencen a separar-se de la sinagoga. I, per tant, les cartes de Pau, doncs, escrites entre els anys 50 i 60 i després els fets de Lluc ja a la darreria dels anys 90, del primer segle. Aquí es veu molt bé els conflictes entre helenistes i hebreus. Es veu aquesta expulsió, no, dels helenistes de la tradició, com si diguéssim, més oberta, no, que també inicia aquesta expansió del moviment missioner de Jesús. I després també es veu la intenció de Lluc de separar les diaconies, que això també ja ho anirem explicant, però la diaconia vol dir servei. I llavors, això que us he explicat que es feia, no, en les esglésies domèstiques, doncs resulta que era acollir els que eren missioners ambulants, se'ls donava menjar, se'ls alimentava, es feia una pregària, se celebrava l'Eucaristia i no hi havia una distinció de tasques o una feina distribuïda ni per gèneres ni per tipus de persones. Però, en canvi, a finals dels anys, a finals del segle I, cap als anys 90, ja es veuen els textos de Lluc una diferenciació de tasques. I, per tant, Lluc en algun moment fa dir, no, a Jesús o als deixebles que les dones callin a l'església, o Pau, no, també en aquella carta, en algunes de les cartes, no, que les dones callin a l'església o que aquesta tasca és més important que l'altra i, per tant, s'atribueix més als homes i, per tant, les dones han de fer un altre tipus de tasques. Per tant, comença a haver-hi una distribució de tasques ja cap a finals del segle I. Però en l'inici, realment, les primeres comunitats, no, sempre que hi ha alguna cosa nova, no, d'iniciació, segurament és més fàcil, no, que sigui molt horitzontal o que tothom pugui, segons el seu tarannà, doncs agafar una tasca o fer una tasca indiferent, no, que també fa una altra. Això que us deia, no, de l'autoritas i potestas, m'interessa molt perquè crec que avui encara estem demanant les dones, i ha passat, no, en aquest març que el Sembla Veu, doncs, com ja fa 3 anys, hem estat a la catedral demanant, reivindicant aquest any, veu i vot per les dones, en el sentit que creiem, i ho diem, no, les dones que estem en grups, en moviments, que notem que a vegades se'ns parla amb condescendència, que a vegades no tenim autoritat en la nostra veu, en la nostra expressió pública de la fe o en la nostra expressió pública, no, del que sabem o de la nostra experiència, i que és evident que en l'estructura eclesial, doncs, encara estem vetades, no podem accedir a certs ministeris, no podem exercir amb el mateix nom que els barons a fer els mateixos tipus de ministeris i, per tant, aquí hi ha una diferenciació per gènere, que ve precisament de la història. Penseu que en la societat romana i grega, qui tenia autoritas era qui era reconegut socialment per un saber intrínsec. És a dir, aquella persona se li reconeix, que coneix allò, que sap d'allò i se l'escolta, perquè té aquell coneixement. Autoritas ve del verb augere, en llatí, que vol dir fer créixer, completar, augmentar. I aquest coneixement és personal i intransferible. Per tant, algú que se li reconeix autoritas és que té un coneixement, una saviesa, que en els altres els arriba, la perceben i la reconeixen. I, en canvi, la potestas seria, en el món romà i grec, el que feia referència a qui exercia el poder, a qui tenia el poder. I, per tant, era un fet reconegut socialment des de fora, extrínsec. I, per tant, el poder s'exerceix en l'àmbit públic. Normalment el poder el tenim legalitzat i, per tant, s'exerceix des d'institucions que ja són del bé comú, no? I que en una societat democràtica, políticament, doncs, decidim quines són. Ara,
també sabem molt bé, no?, que el poder es pot exercir. Pots tenir poder legal, però es pot exercir malament, impietosament, o el pots exercir justament. Per tant, pots tenir poder i autoritat a la vegada, o pots exercir el poder d'una manera abusiva, i per tant fer un abús de poder. Per tant, això també el poble ho veu o la resta de la gent ho veu. És a dir, que tenir poder no implica tenir autoritat. I en l'Església igual. En els càrrecs de l'Església o en les comunitats, en alguns moments determinats, es reconeix l'autoritat de certes persones per experiència, per testimoni de fe. Però, en canvi, després, en algun moment determinat, políticament es decideix qui té el poder de decidir allò o d'interpretar els textos o de decidir quins són els textos que van al cànon, etc. Llavors, aquí sí que hem de reconèixer que el cristianisme fa un tomb quan a partir del segle IV, és a dir, el 313, amb l'edicte de Milà, no?, de Constantí, la religió cristiana passa a ser oficial i, per tant, acaben les persecucions, les comunitats cristianes a tot el que havia estat l'imperi bizantí i l'imperi romà surten a la llum, com si diguéssim, i no cal, no?, que s'amaguin. I, per tant, hi ha unes autoritats que agafen poder, que se les institucionalitza i que, per tant, marquen què és el que es considera ortodox o que es considera des del poder. L'autoritat, bé, això ja ho hem comentat, que l'autoritat i el poder no s'exclouen i que en l'antiguitat autoritas era aquell qui heretava d'un avantpassat el saber fer, la responsabilitat. Era testimoni i referent de la comunitat i era el que tenia poder per fundar ciutats, per ampliar territoris. És a dir, que aquesta autoritat se li donava sempre, en el món antic, evidentment als barons lliures i que se'ls anomenava paterfamílies. Per tant, eren els que tenien la possibilitat de fundar noves ciutats i eren els que representaven el pal de paller d'aquell nucli familiar ampli o d'aquella nova ciutat. Ens ve d'aquí el concepte. Per tant, què passa amb el cristianisme? Que de cop i volta estem parlant a meitats del segle I, segons les cartes de Pau, dels apòstols. Apòstol en grec significa enviat. Espero que agafo els apunts, perquè si no me n'aniré. Els primers deixebles de Jesús, com a resultat de la trobada amb el ressuscitat, són anomenats apòstols i se saben enviats al món a batejar i a fer més deixebles. I llavors seran fundadors de comunitats cristianes i responsables d'aquelles comunitats, seguint la idea d'autoritas del món grec i romà. Autoritat apostòlica significa persona enviada. En les primeres comunitats hi havia persones amb autoritat apostòlica que tenien coneixement directe i que havien tingut, com si diguéssim, relació amb els primers grups que havien conegut Jesús i que havien passat per l'experiència de la Pasqua. Per Sant Pau, a meitat del segle I, els atributs més importants per ser reconegut apòstol eren els següents. Era sofrir o haver sofert pel Crist en la missió, haver tingut visió del ressuscitat i haver realitzat signes, i haver tingut revelacions o visions. Fixeu-vos, i això ho podeu veure a la segona de Corintis 11:1-12:18 o a Romans 7:9, que es parla de Feba, Prisca, Júnia, com a apòstols i protectores, santes i col·laboradores, les dones són citades en Pau com a apòstols, també. No hi ha restricció de gènere aquí. O sigui, les condicions per ser apòstol o a qui se li deia apòstol, es mirava que hagués fet això, és a dir, que la seva vida fos testimoni d'haver testimoniat el Crist. Per tant, tenir la missió o actuar de manera de, com a testimoni del Crist, o haver tingut visió del ressuscitat i haver realitzat signes. Per tant, gestos d'atenció als altres o d'amor, d'atenció i de creació de comunitat. Però fixeu-vos, també haver tingut revelacions o visions. És a dir, persones amb fe, i que segurament rebien l'autoritat pel que explicaven o com ho deien o com actuaven, coherentment o congruentment, doncs rebien l'autoritat de la comunitat o de la gent que tenien propera. En canvi, després serà molt interessant que a finals del segle I, Lluc canvia els requisits
I, per exemple, a Fets 1, 21-22 ja es parla de nous requisits i Lluc és el que afegeix. Per ser apòstol has d'haver estat amb Jesús des de l'inici i fins a la crucifixió. Per tant, posa també ja una condició d'haver conegut Crist directament. Jesús, directament, perdoneu. De ser testimoni de la resurrecció i de ser baró. És a dir, és Lluc, a finals del segle I, que pel canvi de circumstàncies i per els anys també ja ocorreguts des de les primeres comunitats cristianes, introdueix la condició de ser baró per ser apòstol. Però Pau no ho recull, això. Pau no ho recull. Més que res, perquè tinguem clar que aquí en aquesta imatge que veieu, també d'una de les catacombes a Roma, la reconeixeu? Veieu qui és? Que és un dels tòpics pictòrics del Noli Me Tangere, és Maria Magdalena, ho veieu, que està gairebé tocant o agafant la túnica d'aquest Crist ressuscitat, també encara amb aquesta estètica romana de les catacombes, però és Maria Magdalena, és l'escena del Noli Me Tangere, que, curiosament, aquest Noli Me Tangere no vol dir no em toquis, no és un rebuig de Jesús cap a aquest contacte físic de Maria Magdalena, sinó que s'ha d'entendre en el sentit de no em retinguis, no m'estiris cap a la terra, deixa'm anar amb el meu pare, tal com diu el text de Joan, deixa'm anar amb el pare, perquè de la manera mateix que som un, el pare i jo, també tu tindràs la possibilitat d'aquesta intimitat, d'aquesta relació íntima amb Déu. I, per tant, no és un rebuig a la dona que el vol tocar o que vol estar amb ell, sinó que és un concepte teològic que va més enllà. És que m'agrada molt aquí la Maria Magdalena, perquè Maria Magdalena, precisament, és també un altre testimoni de la resurrecció i, per tant, una altra enviada. Això també ho diu la teòloga Carmen Bernabé, que és del País Basc, que és una de les teòlogues de l'Associació de Teologia Espanyola, i defensa la tesi que Maria Magdalena i els seus seguidors es van trobar amb problemes a l'hora d'anomenar-la i considerar-la major, és a dir, una mare fundadora. Per tant, una figura amb autoritats. I ella relata aquests problemes. De fet, no sé si vau veure, que no és que sigui exacta o hi ha gent que la critica perquè té una altra visió de Maria Magdalena, no pot coincidir sempre totalment, amb aquesta pel·lícula que vam fer l'any 2018 pel director anglès, el Garth Davis, que Jesús estava interpretat per Rooney Mara i Joaquim Fènix, que va tenir molt èxit. Més que res perquè es veu una Maria Magdalena realment dins del moviment missioner al costat de Jesús i com també els deixebles veuen que Maria Magdalena té una connexió especial en el sentit que connecta, entén i estima Jesús, de tal manera que en molts moments determinats a l'hora de fer gestos, d'atendre la gent o de ser testimoni, se li és reconegut aquest testimoniatge. Per tant, podem considerar perfectament Maria Magdalena com una apòstola. Però, en canvi, fixeu-vos que no és un títol que habitualment en la nostra església o en la tradició habitual en la nostra església s'apliqui o es doni a les dones. No hi és aquesta tradició, però prové de l'origen. En l'origen i pel sentit de la paraula hi és. Més que res també perquè és molt interessant llavors veure en els textos com va canviant això. Tiro una mica endavant, més que res perquè dèiem això, Maria Magdalena és una dona preeminent i se li reconeix aquesta autoritat espiritual entre els deixebles. És la companya del Salvador, ella es mostra perspicaç, llesta, valenta, intercedeix i parla en nom dels deixebles, intercedeix per ells. De fet, és una de les dones, de les apòstoles de Jesús, de les deixebles de Jesús, a qui se li atribueix l'esperit de la saviesa, l'esperit de Sofia, en aquesta primera església. És una de les primeres en adonar-se del veritable caràcter del Jesús ressuscitat. I això sí que ho tenim en els textos. Marc, Mateu, recullant perfectament aquestes primeres narracions del matí de Pasqua i de Maria Magdalena a la tomba buida, adonant-se'n, fent aquest canvi, aquesta conversió, captant aquest sentit del Crist ressuscitat. I a partir d'aquí, ella és missionera també. En la biblioteca de Nag Hammadi,
el 1947, aquí en el curs del Nil, fixeu-vos, Nag Hammadi estava aquí bastant al sud, a prop de Luxor, de fet, a l'interior d'Egipte, es van trobar uns manuscrits fantàstics, que són els apòcrifs, i que, per tant, són tota una sèrie d'escrits que revelen 13 còdexs que van estar escrits en copte, en grec, i amagats cap al 400 després de Crist a l'Alt Egipte. Llavors, són molt bonics perquè estan escrits en grec. Són escrits, en diuen gnòstics, però hi ha discussió també perquè aquest corrent gnòstic també té moltes variants i depèn de en quin moment van ser escrits o de qui és l'autoria, doncs ho poden ser o no. Això és discutible. Però bé, són escrits del segle II, molt interessants, que surt el nom de Mariam, referit a Maria Magdalena, com una de les missioneres importants d'aquests primers temps del cristianisme. Passa el mateix amb aquests textos apòcrifs de la tradició dels segles I al IV després de Crist, que són molt bonics, veieu aquí també, escrit en grec. I llavors hi ha tota aquesta llista de textos apòcrifs que enriqueixen, de fet, els textos canònics. No cal que, perquè no van entrar en el cànon, doncs no deixen de ser una font també documental que ens hi podem acostar, tot i sabent que els van descartar-los per una sèrie de criteris, però van ser escrits o textos que es van copiar i molt almenys els tres primers segles del cristianisme. I a partir del moment en què el cristianisme comença a ser oficial, hi ha això que us deia, aquesta conversió en una institució que agafa poder comença a decidir quins són els manuscrits que s'han de reproduir i copiar i els que no. I els estudiosos que comparen la quantitat de manuscrits copiats a mà, es veu molt clar que, per exemple, aquests textos on apareix el nom de Maria Magdalena com una de les seguidores i de les deixebles i missioneres més importants del cristianisme primer, que és l'Evangeli de Maria, l'Evangeli de Tomàs, doncs aquests textos deixen de ser copiats. A partir del segle III es van com deixant apartats, no estan de moda. I en canvi es posen de moda altres textos que prioritzen l'apostolat de Pere, en què Pere és el protagonista i és el que sembla el que ha entès o el que ha rebut directament el missatge apostòlic de Jesús. El proper dia, que tindrem més temps de comentar i de fixar-nos en textos evangèlics que els tenim més propers, ho podem veure bé, a veure com normalment tenim sempre Pere al cap com el primer que rep l'encàrrec de Jesús de crear església i de crear comunitats i de ser el responsable, el pal de paller, però això està creat pels textos o per certes comunitats. Però, en canvi, altres comunitats com la comunitat joànica, la comunitat de Magdala o aquests textos apòcrifs, alguns d'ells es veu molt clar que era Maria Magdalena la que tenia aquest reconeixement o aquesta autoritat. Només per comentar-ho, per fer-ho més ric encara. Les primeres deixebles i apòstols d'aquest moviment de Jesús, doncs tenim Marta i Maria, que les podem veure amb més concreció el proper dia, Maria Magdalena, responsables missioneres i predicadores de les Domus Església i de l'Església local, o les apòstols i missioneres de les cartes de Pau. Per exemple, Tecla és una de les que acompanyen Pau o que fan una feinada en tema missioner. Deixeu-me mirar aquí un moment que us explico alguna cosa de Tecla. Ja veieu que Santa Tecla, potser algú en sap molt, o potser perquè és de Tarragona, i per tant allà les festes de Santa Tecla són sonades, doncs teniu més clara la idea d'ella. Però Santa Tecla és important i hi ha uns escrits apòcrifs sobre aquesta missionera i que se l'anomena també Mare de les Verges Màrtirs. Va ser acollida per la viuda Trifena a casa seva, que havia perdut una filla, i llavors va adoptar Santa Tecla, i Santa Tecla li fa com una catequesi particular i, per tant, aconsegueix que la viuda Trifena recolzi també l'acció missionera de Tecla i de tots els seus seguidors. I, per tant, aquí Tecla assumeix, en aquest apòcrif s'explica, assumeix característiques masculines i adopta un paper evangelitzador públic i visible, que era minoritari en aquell moment per les dones, però que recorda precisament aquesta acció evangelitzadora i d'expansió que se cita en els textos de Pau i de Fentre.
De fet, Tecla juga també un paper simbòlic, no?, de posició al sistema familiar i matrimonial que la cultura del moment reservava exclusivament a les dones. Per tant, aquí, en aquest inici de cristianisme, també el cristianisme mateix permet a les dones una llibertat i una acció diferent que no permetia els costums romans i grecs. Que moltes vegades també ara, com que potser considerem que és al revés, no?, que la societat ha fet passes de llibertat i passes endavant, no?, fora de l'esquema religiós, i llavors sembla que les dones que ens hem quedat expressant o testimoniant fe cristiana, doncs estem com més endarrerides o que no acceptem, no?, aquest marge de llibertat que, de fet, el cristianisme mateix ens ha donat i hem exercit històricament. Res, només això perquè no em vull allargar, però la vida de Santa Tecla és interessant. Ella era d'Iconi, de Turquia, i ja des de ben jove havia estat promesa en matrimoni amb un jove que es deia Tamiris, que era d'una família benestant i reconeguda. I a punt de casar-se, ella, sent la prèdica de Sant Pau, es converteix i es consagra a Crist. La volien condemnar a la foguera o llançar-la a les feres a Antioquia, però ella es va escapar de la persecució i acompanyar Pau cap a Occident. Es conta que va viure en una cova com a eremita. I Sant Agustí i Sant Ambrosi parlen d'ella. Per tant, és una dona que potser tenim, no?, com, bueno, no sé, una santa, no?, però que no li donem importància, però és una de les missioneres del costat de Pau. Altres poden ser aquestes, no?, les que se citen a Fets. Fixeu-vos, Tabita de Jaffa, molt interessant, a Fets 9:36. Lídia, la primera convertida d'Europa. Després surten dones pietoses d'alta posició social, a Antioquia i a Pisídia, que condueixen Pau i Bernabé fora del territori, que els ajuden a sortir, els acompanyen, no?, per arribar en aquests territoris o aquestes ciutats. Eren dones que ja els coneixien, els esperaven i llavors acullen i ajuden els missioners ambulants. Es parla de les dones gregues de Berea, de Dàmaris d'Atenes, de Prisca, aquesta sí que us sona més, no?, Prisca evangelitzadora a Corint. Doncs, etcètera. Aquí també tenim Aquila i Prisca, que són una parella, per tant, també aquí tindríem una parella, no?, un matrimoni, també incorporats, no?, en aquestes tasques evangelitzadores. El fet que la missió paulina fos entesa com una tasca col·lectiva va afavorir aquesta incorporació activa i en peu d'igualtat de moltes dones, com a creadores, impulsores i dirigents d'aquestes comunitats naixents. Algunes van escollir el celibat i s'identifiquen amb dones profetes de forma diferenciada als apòstols. Però en d'altres, doncs, són líders de comunitats o són això, no?, com en el cas de Prisca, també dones casades que també participen d'aquesta activitat. No em vull allargar gaire perquè m'agradaria que parléssim d'ara, d'avui, però més que res aquí teniu, no?, algunes característiques. Prisca és independent, ella viu del comerç, són missioners, no estan sota l'autoritat de Pau. I ella, per exemple, va fer de mestra a Alexandria. Són fundadors i diaques, no?, d'aquestes esglésies noves. Després, altres col·laboradores de Pau, no?, que estan també anomenades a les cartes. Àpfia, germana església de Colosses. Prisca, ja l'hem dit, no?, a 1 Corintis 16:19 se'n parla. Després, Febe, diàconos. Per tant, també hi ha el títol de diaca per una dona, germana i pròstatis, ministra i patrocinadora de Cèncrees, a Romans. Després, Júnia, que se li diu directament apòstol, ho veieu? O sigui, es feia servir aquest títol per dones. Maria, Trifena, Trifosa i Pèrside, a Romans 16. O Evòdia i Síntique, a Filipencs. Aquí tenim una mica més explicat, no?, el Febe, per exemple, que és diaca i pròstatis, germana. Pròstatis en el sentit que era com una mena de mecenes. Eren dones riques, eren dones que tenien mitjans i, per tant, el primer que oferien era casa, però també diners i també alimentació, en aquests moviments ambulants. I a la vegada elles, doncs, també a dins de casa, amb aquestes domus que dèiem, doncs, feien de predicadores i feien de ministres de la paraula. Pau lliura a Febe, això està representat també amb algunes icones, no?,
Sant Pau, lliurant a Febe la carta als cristians de Roma. Per tant, també com una lideressa, com una líder de la comunitat. Ella és diaconessa de l'església de Cèncrees i el nom de Febe significa lluminosa, resplendent. Després, un altre capítol també molt interessant és la comunitat de Corint, que és precisament a Corint on es diu que les dones callin i que facin cas del marit. I, per tant, allà devia haver passat alguna cosa. No? Com és que precisament a les dones de Corint se les fa callar quan en altres cartes de Pau es reconeix aquest lideratge de les dones? Doncs segurament era perquè encara hi havia restes de sincretisme de la religió anterior en què les dones eren, en les comunitats gregues, les representants d'interpretar els oracles i les visions que es tenien de les divinitats. I, per tant, les dones tenien aquest paper de connexió amb la divinitat i devien tenir experiències extàtiques o devien fer alguns rituals que, en connexió amb el nou ritual o litúrgia cristiana, doncs en algun moment, quan Pau passava per allà o algun altre missioner, doncs intentaven canviar, fer atenció o dir. Per tant, la comunitat de Corint, quan rep aquesta atenció, és perquè precisament les dones eren protagonistes, eren eix central de les comunitats i eren les que portaven la litúrgia i els ritus, perquè ho havien fet així mateix en l'antiguitat i, per tant, elles continuaven aquest paper. Crec que és molt interessant aquesta presència. Aquí ho tenim, no? Una mica resumit. Eren, de fet, la comunitat aquesta plural i extàtica, no?, que es diu de Corint, estava formada per dones, homes, esclaus i lliberts, servents de diferents classes socials. Per tant, aquí tenien una visió igualitària dels carismes. Hi havia realment una experiència igualitària de comunitat. Eren dones amb visions i dones de profecia. És a dir, que hi havia com una experiència forta de misticisme i, per tant, doncs, d'aquests cultes histèrics o d'Isis, no?, que quedaven de l'antiguitat. I es veu a 1 Corintis 11 aquesta restricció, aquest control de l'activitat profètica i cultica de la nova religió i d'intentar, doncs, avisar, no?, o frenar aquesta presència, no?, aquest lideratge en aquest sentit de les dones de Corint. Això ara ja no us ho explico, que ja és l'inici del cristianisme, no?, però per acabar, per poder obrir debat, deixeu-me dir, no?, amb aquesta última diapositiva, que es pot lligar també amb el fragment de Sant Joan de la Samaritana, en què el cristianisme, fixeu-vos que en paraules de Jesús i en alguns textos, no?, evangèlics, es veu molt clar que és una nova proposta d'una relació amb Déu, amb la transcendència, que et crida a tu com a persona a eixamplar aquest cor o a eixamplar aquesta interioritat per tenir, com si diguéssim, consciència d'aquest talent o d'aquesta potencialitat que tu pots donar cap enfora, no? I que no hi ha d'haver cap mediació que et retingui, et redueixi o et situï en un lloc on tu no siguis lliure. Per tant, aquí està molt esquematitzat, no?, però aquesta teologia, no?, que sorgeix d'aquesta església hel·lenista, no?, que s'obre al món i que surt, no?, de l'àmbit estrictament jueu i que se'n va ja en diferents ciutats del que havia estat o serà, no?, l'imperi bizantí i l'imperi romà, tenen experiència espiritual, creuen en un Crist, Sofia, saviesa, que s'encarna i que està en una realitat situada i que el temple, el nou temple, ja no és el temple de Jerusalem, sinó que és el propi cos, en el sentit que, i cos en els dos sentits, el cos carn, és a dir, que és un missatge encarnat, és un missatge que és possible viure'l aquí, és un esperit que és possible veure'l, tocar-lo i palpar-lo, no?, en la relació entre nosaltres, està encarnat, i també és el cos místic o el cos comunitari, que creem entre tots amb aquestes xarxes comunitàries d'amor i de celebració que compartim. Per tant, en la samaritana es veu molt clar això. Quan Jesús parla amb la samaritana, que és precisament també una dona pagana, de fora del nord, per tant, més desenganxada dels religiosos jueus del sud, més propers al temple, la samaritana és convidada a beure de l'aigua viva, de l'aigua nova, no de la tradició antiga en què la reté, no?, en un segon pla
minoritzada, submesa en la frontera, fora de, sinó que l'està cridant a ella, amb tota la seva potencialitat, a veure una aigua viva que la refaci i que se senti impulsada a sentir-se en veu d'igualtat amb els altres. De tanta alegria que té la samaritana de poder dialogar amb Jesús, que ella no es calla, no es talla, i li contesta quan sap que Jesús s'està referint a ella des del posicionament d'un baró jueu rabí que li està demanant aigua a una dona que no és de la seva tribu o del seu grup, que és un rabí i que, a més, li ha de donar amb un bol d'una begotella i ell li està demanant aigua. És impactant, o sigui, això és una transgressió terrorífica. I, en canvi, ella, tot i així, és capaç de contestar-li, d'obrir-se i d'acceptar aquella nova proposta d'aigua viva, més enllà de fer-se veure a través dels marits que ha tingut o del poble on pertany, i, per tant, de superar aquestes limitacions. I de tan contenta se'n va fer també de missionera i a convidar a aquesta nova relació amb Déu o amb Crist que acaba de conèixer. I dit això, paro perquè jo crec que podem comentar, aviam què us sembla, no? Avui en dia, si en aquestes arrels ens pot servir també per donar-nos pistes, no? De veure quina església volem crear. De com esteu vivint potser el llançament de la idea de sínode, si esteu en les vostres parròquies, grups o moviments parlant d'aquesta església sinodal, què creieu que és? Si creiem que la idea d'autoritat pot servir per reclamar aquesta vàlua, no? O aquesta possibilitat que les dones puguem donar classes, puguem parlar, puguem fer catequesi o formació d'adults i d'adultes des d'una posició una mica diferent i donar-li un nou to, no tan clerical ni tan masculí, en aquesta església on som. Fins on podem trencar aquesta estructura de poder tan masculinitzada, tan clerical, i si això realment és possible, s'estan fent esquerdes o no en aquest sentit, si és necessari o no, perquè també pot ser que hi hagi gent que no ho vegi necessari o que cregui que no pot canviar res, no ho sé. Però vull dir que jo us he parlat avui d'història, no? i de textos i de referents, però en el sentit, espero que deixo de compartir així, potser ens veiem més les cares tots, però de poder compartir, a veure què en penseu, més lligat al que estem vivint avui. Us passo la paraula. Neus, moltes gràcies doncs, per aquesta gran exposició que ens has fet. A més, sabem que és una primera part, vull dir que dimarts vinent, a aquesta mateixa hora, tindrem una segona part. Només lamento una cosa del que ens està passant avui, és que només veig dos homes, en Pere, en Juan Carlos i la parella d'Ernestita. A no ser que hagi algun amagat per aquí, amb perruca de dona, però realment és un home. Això és una llàstima i, per tant, tot un estímul a aquest projecte. Tenim tot un estímul amb aquest projecte perquè, com a mínim, siguem la meitat d'homes. No canviarem les coses si no fem que els homes estiguem també aquí implicats. Però, bueno, tot és començar, o millor dit, tot és continuar, perquè des del Sembla Veu ja s'han fet moltes coses i des de dones en l'Església també Déu-n'hi-do, no? Per tant, l'únic que estem fent és diversificar i continuar. Doncs molt bé, deixem oberts els micròfons per tothom. Tenim perfectament mitja hora, de manera que jo us diria, anem obrint aquell qui vulgui, ja estan desactivats, estan activats, diríem, i per tant, qui vulgui aportar el que vulgui, experiències, com deia la Neus, de la pròpia vida parroquial o de la nostra experiència comunitària, o bé aspectes lligats a l'explicació que ens ha fet, o bé altres qüestions que ens puguin interessar. El diàleg és obert i en fi, endavant. Tothom sap desconnectar, no? Suposo, el so. Sí, bueno, jo ara m'he obert el micròfon, però vull dir que qui vulgui parlar, perquè tampoc som tants, no? Veig que som una vintena o així, vull dir que qui vulgueu comentar o dir alguna cosa. Ja, que ho podem fer de manera espontània, no cal demanar torns. Amb això que deies dels homes, Xavier, bueno, ja passa, eh? Potser també pel títol del seminari, el posar teologia feminista. Clar, nosaltres ho anomenem així ràpid perquè ja fa temps que hi estem amb aquests textos i que ens agrada la paraula, però hi ha gent que això el tira enrere.
I és llàstima, perquè teologia feminista vol dir fer reflexió, no?, sobre el Déu en qui creiem, el Crist en qui creiem i la comunitat que volem crear des d'una perspectiva situada, no?, com us deia ara. És una teologia contextualitzada. I la teologia feminista no ha de ser presa com una, també com una cosa petita, menys o a part, sinó que és teologia. O sigui, es pot dialogar amb teòlegs, siguin feministes o no, igual que es pot dialogar amb teòlegs doncs, que són més teòlegs de l'esperança, teòlegs polítics o teòlegs de l'alliberament. No? Són adjectius que a vegades es posen, no?, en els moviments de pensament o en les perspectives, simplement per entendre'ns des d'on et situes. Però jo crec que se l'ha de reivindicar. No? És a dir, que no ens ha de fer por l'adjectiu feminista i menys parlar de teologia feminista. I això tampoc no exclou ni redueix, crec jo. Al contrari, més aviat quan et situes, no?, o parles des d'un espai que per tu t'ha donat sentit, no?, allò que vivies, després ets més capaç de dialogar amb fora. És a dir, ara nosaltres com a feministes segurament també ens apuntem, no?, a les reivindicacions dels drets i de la igualtat doncs, del moviment LGTB, perquè entenem, no?, que poden demanar algunes coses, o del moviment de la gent queer, o del moviment, per exemple, que defensa doncs, que no hi ha d'haver diferències per tema de races, no?, i per tant som antiracistes. És a dir, quan tu et situes, no?, i has tingut una experiència de marginació, ets solidària amb totes les causes marginals i injustes, perquè les entens. Per tant, no, jo no crec que sigui un terme que redueixi o que sigui reductiu, no? Al contrari. Per mi li dona ales. Però bueno, també és per debatre, eh? Jo volia aprofitar a preguntar-te, i també si és el cas d'algunes assistents que tinguem aquí avui, sobre l'evolució que les comunitats de vida religiosa femenina han fet sobre aquest tema. Perquè realment es tracta de dones molt implicades, de manera especial, no?, amb la seva consagració, i que no deixen de tenir atorgat un paper secundari. No? Recordo encara aquelles imatges de la consagració de l'altar, no?, de la basílica de la Sagrada Família, que van ser tan nefastes. No vam tenir ni la delicadesa de cuidar l'estètica, no?, en un lloc que és el sagrat de l'estètica, perquè Gaudí va fer d'aquella basílica, d'aquella església, no? Doncs una gran estètica. No sé què en tens, Núria, què tens, vull dir, no? d'informació, d'experiència sobre aquest tema, i si hi ha alguna religiosa que en vulgui parlar, també encantats. Exacte, segurament hi ha alguna religiosa, però, o també persones que coneixeu, comunitats religioses que han fet passes en aquest sentit. Pili, si en cas comentem Suïssa o així, perquè a Suïssa, que és a Astúries, precisament, hi ha una comunitat petitona de monges que ja té uns anys, però és una comunitat jove. Hi ha diferència d'edat, hi ha diferents generacions, però elles han fet un treball molt seriós de llenguatge inclusiu en la litúrgia i en les pregàries de la comunitat. I també han introduït gestos i litúrgies, bueno, que per elles tenen sentit, des d'aquesta perspectiva, de tenir en compte el cos, les dones i, bueno, visió o experiència, no?, que des de les dones doncs, hi ha coses importants, interessants i ho han introduït. Jo no hi he estat directament, però tothom que hi ha anat i que hi ha pogut ser ens surt encantat, almenys de veure a la pràctica una posada en joc d'aquests aspectes, però concrets, no?, tant en la pregària com en la litúrgia. I segurament vosaltres també podeu tenir altres experiències, no?, perquè evidentment de religioses, religiosos o persones laiques, no?, que han fet passes en aquest sentit n'hi ha. Mira, jo recollint el que comentava Neus, efectivament en Suïssa, per exemple, per presentar-se, elles es diuen en femenino i en plural. O sigui que ja és un terme prou significatiu, no?, per veure una miqueta per on van. I introduir el cos, introduir la dansa com una manera d'unir aquesta espiritualitat, de fer-la present, no?, d'expressar-la. I sobretot a mi m'impactava molt això, no?, els textos estan llegits en clau de dona, estan en femení, perquè són dones. Per quina raó no havia d'estar traduïda, no?, i aquest element. I la veritat és que és molt significatiu. I Paloma, que està aquí també, ha tingut moltes experiències allà i és un espai alliberador, Suïssa.
son trinitarias i són magnífiques, són magnífiques. I és això, és un espai alliberador, és un espai d'espiritualitat on et sents dona i tens aquest sentit, no? I li veus aquest regal del fet de ser dona i cristiana, no? Jo aprofito ara que estic aquí parlant per preguntar-li a Neus quina relació té, no? Per què no ens reconeixen aquesta autoritat i de quina manera en aquest moment de sínode i de canvi, esperem, no? Cap a una altra manera de fer església, quina és l'autoritat i el poder, no? La potestat que volem transmetre, que volem construir, perquè autoritats ja ens reconem nosaltres, però no ens reconeixen, no? I de quina manera aquest sínode pot obrir camí o quins gestos estem veient que es reconegui aquesta autoritat, no? Envers a nosaltres, no? I de quina manera aquesta potestat la podem canviar de manera que, com tu deies, no? Vagi unida, perquè si no va unida no és signe de regne de Déu, ni molt menys. Mira, això de on ve, no? O per què, no? Hi ha aquesta resistència a reconèixer autoritat també en la veu de les dones i en la presència o el lideratge de les dones, ve de molt antic i ve d'abans del cristianisme també, eh? La Mary Beard, que és una historiadora nord-americana, que ella és molt experta en Grècia i Roma i té uns documentals també penjats a Netflix i a Filmin, molt interessants sobre Grècia i Roma, vull dir que és una experta. Doncs ella diu que ja des de l'Odissea, fixeu-vos, a l'Odissea hi ha una escena en què Penèlope, la dona d'Ulisses, està a casa i llavors han entrat tots els pretendents d'ella perquè van estar allà fent pressió, no? Perquè a Grècia, quan ja feia molts anys, no? Que el marit d'una dona havia marxat a la guerra, havia de buscar, evidentment, un segon marit, perquè ella no podia estar ella sola a casa. Necessitava un pater familias, precisament, com a responsable del patrimoni, de la terra, dels camps, dels fills, etc. I, en canvi, Penélope s'hi resisteix, eh? Que ja veieu que és la que té el símbol de fidelitat allà fent el tapís i desfent-lo de nit per retardar aquest acceptar un nou pretendent en el lloc del seu marit. Vull dir que és la fidel i és la que té fe perquè espera que arribi i al final arriba. Tot i que arriba d'amagat perquè a sobre la vol provar. Però bueno, això és un altre capítol. Però a banda d'això, hi ha una escena en què Telèmac, que és el jovenet, el fill, salta davant dels altres homes, dels pretendents, i fa callar la mare i diu: mare, calla i ves i puja a la teva cambra a continuar treballant el fil i el fus. És a dir, ves a teixir, que és la teva feina. Per tant, Mary Beard diu, fixeu-vos si és antic el fet que les dones no tenen veu pública, de tal manera que el jove, per entrar en el món dels adults, dels adults homes, ha de fer callar la mare en públic, perquè vegin que ja exerceix la seva autoritat masculina. És a dir, que això està molt arrelat a les nostres cultures, és molt antic i, per tant, s'hi ha de lluitar. Per tant, vull dir que les dones aquí tenim una feina doble d'autoconvenciment nostre, de fer servir la veu, de trencar una mica la vergonya. Fixeu-vos també que per història, sempre que alguna dona parla o així, moltes vegades s'excusa. No, bueno, jo d'això no soc experta, no en sé gaire, no em feu cas, però sempre ho tenim ja molt introduït, no? Vull dir que tot això s'ha d'anar polint i s'ha de treure una mica, sense perdre la humilitat, que jo crec que ja la tenim, perquè ja pel lloc on ens situen ja la tenim. Per tant, s'ha de ser a vegades com una mica com valentes, llançades, no? I almenys que ens sentin la veu. I després també que a vegades quan he dit això i acte seguit, Pili, dic el mateix que has dit tu, no? Vale, sí, l'autoritat ens la reconeixem entre nosaltres o fins i tot alguns barons ens la poden reconèixer. Però després, quan demanes potestes, et diuen que no, que allà no, no? I llavors dius, per què no? Vull dir que si em reconeixes autoritat, deixa'm exercir el poder, justament. O deixa'm exercir el poder, si m'equivoco em treus, però si no, deixa'm l'exercir. I llavors també recordo, especialment, i algunes de vosaltres ho sabeu, no?, que n'hem parlat ara últimament, que en aquests també grups, no?, que han anat sortint a les parròquies o als moviments per parlar de l'Església Sinodal que ens interessa, si hi ha alguna dona que realment parla massa o vol liderar el grup ja molesta.
Ja molestaria amb aquella dona que calli, que es porti bé, o ha de ser el mossèn o l'encarregat del mossèn qui porti el grup, no? O qui faci de secretari o qui sigui el portaveu. No? Vull dir, deixem-ho escollir una mica el grup, parlem-ho entre tots o repartim responsabilitats, no? Però no. Ja hi ha bastant, jo crec, la tendència a apartar, a dir no, no, a respectar, no, no, exercim, fem. No sé, no sé què en penseu. Escolta, jo de fet tinc un exemple recent que vaig escoltar en una taula rodona, també a través de, com ara estem fent, d'una teòloga que participa amb el sínode. És una persona relativament jove, em sembla que és basca. No tinc el nom perquè no me la... Bueno, sé qui és el que va dir i d'alguna manera és una persona que té molta autoritat i no sé si podrà adquirir el poder. Però ja el Papa Francisco, li explicava, li va demanar, ella li deia Francisco, no li deia Francisco, li deia... li va demanar que fes la meditació d'inici del sínode en totes les vies. I ella va fer la meditació. I això em va molestar. Jo, quan vaig acabar, jo no... Va haver tres bisbes, concretament, que se'm van acostar i me van dir: bueno, ahora nosotros qué tenemos que hacer si tú haces esto. I una mica, o sigui, i llavors la gent que estava amb ella, que també eren dones, com ara, doncs, bueno, es van engrescar a parlar d'aquest tema i tenia molta, no, molta actualitat i que se n'ha de parlar. Perquè això mateix, que sí que se li concedeix autoritat amb aquesta dona, això d'obrir el sínode amb una meditació per una dona i jove i guapa, a més a més. Però, bueno, que això també té importància, parlant del cos, perquè d'alguna manera, pues, a vegades les responsabilitats són persones grans ja, persones molt treballades, dones ja que, bueno, que d'alguna manera estan donant el màxim de la seva intel·ligència, però que no llueixen tant, però aquesta sí. Vull dir amb això que tot compta. I si aquest cas s'ha donat, doncs s'ha de reconèixer també. I ella mateixa va estar donant detalls de com havia anat al cine, com havia anat les coses, com estaven anant. Bé, que pot ser un moment d'oportunitat. L'oportunitat de veus femenines, veus de dones, que el que diguin, els altres, volent o no, d'entrada estan obligats a escoltar-nos. No es poden aixecar del seient i anar-se'n. Això ja és un poder, una autoritat. D'això per completar aquesta... que em va agradar, i ole. Sí, sí, Ernestina, planteges un tema molt interessant, que és que així com també s'està parlant ja fa anys, no?, de les noves masculinitats, perquè clar, els feminismes han fet també qüestionar, no?, el paper o el rol o el gènere, no?, que socialment els homes agafaven, sigui en la família, sigui en la societat, doncs també en l'Església ha de passar això. És a dir, ens hem de plantejar aquests clericalismes i, per tant, aquesta sensació que molts mossens, perquè no ho és tothom, o que alguns religiosos tenen, que si les dones agafen un paper més de lideratge dins de les comunitats, ells perden paper. Bueno, s'ha de trobar a veure quin és el sentit d'aquestes comunitats sinodals i d'aquest repartiment de tasques. Si ha de trobar sentit això, perquè el que no té sentit és aquesta especialització, o com he vist avui he mirat Religió Digital i hi havia una notícia que parlava precisament del sínode i parlaven com si des de la cúria, des dels càrrecs eclesials, s'escolta el poble. És a dir, el sínode com a escoltar el poble. Però com? Què és això? O sigui, el sínode, si diuen que és caminar junts i que és que tota l'Església en conjunt
ens estem observant, ens estem mirant o estem mirant els reptes que hi ha en el nostre entorn, vol dir que els mossens, els delegats diocesans, els delegats de comissions pastorals de l'Església o de comissions socials o de delegacions, això em sembla que li diuen, no? Doncs home, vol dir que tots ens situem en el mateix pla, no? Vol dir que tots estem parlant, cadascú des del seu àmbit professional, civil, eclesial, però estem parlant del que hi ha. Com pot ser que ells se'n sentin a part i que pensin que l'activitat de discussió sinodal és només pel poble laic? Està tornant a haver-hi aquella divisió clàssica que es deia de l'Església docent i l'Església discent. És a dir, l'Església que diu, parla i interpreta, un altre cop, no? Amb potestes i amb autoritat reconeguda legal, i el poble que escolta, i el poble que és obedient i el poble que segueix. Home, no, aquesta distinció ja la van qüestionar Leonardo Boff i tota la teologia de l'alliberament, precisament per qüestionar aquest doble rang, no, dels batejats i dels que formem part d'aquesta comunió eclesial. Doncs què més, no, si estem reivindicant aquesta sinodalitat, de trencar una mica això, de trencar aquesta barrera. Neus, una pregunta també. Quan moltes vegades parlem del paper de les dones a l'Església, que a vegades són els títols de moltes xerrades, no? Jo pensava l'altre dia que potser el que s'està qüestionant realment és el paper dels clergues a l'Església, perquè de la mateixa manera que tu deies que es qüestiona els rols de lideratge, no? En molts àmbits, els pares i els fills, no? Els pares han perdut autoritat davant dels fills i t'has de resituar. I els pares ho sabem, no? Que l'autoritat ja ve per una altra banda, o docent i ensenyant, no? També s'està com qüestionant aquests rols, no? I homes i dones també, no? Les parelles, vull dir, els homes s'han de... Les dones tenim molt clar cap a on volem anar i els homes van com perduts, resituant-se, no tots, però alguns perduts resituant-se amb... I el meu paper quin serà ara? O els pares, quin paper serà? O els docents, quin paper serà el meu, no? I crec que ens passa això també, no? Els clergues o els capellans pensen, però és que si ara els laics, i parlo ja de laics també en general, no? Si ara els laics comencen a manar, entre cometes, o a decidir, i nosaltres què pintem? Quin és el nostre rol, no? I llavors jo crec que aquí també cal que s'ho puguin, aquestes pors que tenen, no? Que és una reflexió que hem de fer entre tots. Doncs, si en una parròquia el rector no és el que mana, quin paper té el rector? I això poder-ho també anar treballant, no? O sigui, els homes ja han perdut aquest paper d'autoritat respecte a les dones, han de tenir un altre paper. Vull dir que, no sé, em resulta curiós que en molts àmbits s'està qüestionant el poder que sempre ha estat doncs, establert, no? I llavors, a part d'aquesta reflexió, et volia fer una pregunta. La teologia feminista sempre em va resultar curiós al principi, quan no la coneixia, que sempre posa l'accent molt en el cos de les dones. O sigui, un dels eixos de la teologia feminista és el cos. I al principi no ho entenia, o sigui, no sé, com si estigués separat de l'esperit, no sé, em resultava una mica estrany. Llavors et volia preguntar, aquesta separació entre cos i ment, potser tan característica de la societat hel·lenística, no? I ja es donava en aquestes primeres comunitats aquesta dissociació de cos i ànima o de cos i ment, no sé. Ja hi era allà o va ser més tard? En saps alguna cosa d'això? Gràcies. Bé, no és que sigui una experta, però pel que jo he llegit o sé, penseu que aquesta idea del cristianisme de l'encarnació és una idea molt escandalosa, tant, per exemple, per musulmans com també per hel·lenistes, per la cultura grega. És a dir, la cultura grega sí que separa ment i cos. Ell pensava que l'ànima se separava del cos, no? o anava a petar amb un cos, però temporalment, perquè després l'ànima immortal continuava, no? existint. Per tant, sí que aquesta importància de l'encarnació, no? i del cos humà és molt propi del cristianisme i ens ve directament de la cultura jueva. Això és molt semita, és semític. I això està fonamentat en la tradició bíblica que parla del nefesh, el lev, el basar. És a dir, totes aquestes paraules que en hebreu, no? signifiquen cor, signifiquen ànima, signifiquen alè, la ruà. Tot està molt interrelacionat. Per tant, el món semític no separa
l'experiència espiritual o transcendental de la teva vida humana. I per això també la tradició del profetisme és tan important, perquè de fet tu has tingut com una revelació o una experiència del diví i per tant et sents com si haguéssim impel·lit o demanat o cridat, vocacionat, a dir alguna cosa quan tu en principi la teva autoconsciència de qui ets o del que pots fer no lliga amb allò que t'estan demanant. Tots els profetes, fixeu-vos que sempre que els criden a parlar o a fer et diuen, contesten, no, però Déu meu, què fas? Però si jo sóc mut o sóc tartamut, no podré parlar. No, per exemple, Jonàs, que se'n va i s'amaga allà al ventre de la balena, què fa? Perquè no vol anar ni bé allà a parlar. És molt divertit, no? Les històries dels profetes. Sempre és esquivar d'entrada o atemorir-se d'allò que se'ls demana, perquè veuen que ells no són capaços amb les seves forces humanes de fer-ho. Però, en canvi, es veu aquesta presència de l'esperit que et crida, no? Que t'agafa de les entranyes, no? o que bueno, t'agafa l'energia, no? I et veus fent allò que dius, però què estic fent jo aquí dient això? No? O què estic fent jo aquí ajudant aquests altres? No? O per què m'ha mogut ara aquest tema i he anat a fer allà un cop de mà? Hi ha coses que no ens expliquem ben bé, però que ens notem com estirats a fer-ho. No? Llavors, aquestes experiències, que són molt importants, passen inevitablement pel cos. Llavors, això el cristianisme ho valora molt. I la teologia feminista fa una revalorització d'aquesta teologia fonamental, dogmàtica i bàsica del món semític i del món bíblic, que és base del cristianisme. En contraposició, potser, a una teologia molt més dogmàtica, molt més cerebral i racional, no? Que potser des de la modernitat van agafar també els scholarship, o l'acadèmia teològica occidental, que en diuen els americans, no? L'acadèmia. L'acadèmia va fer una teologia, o va anar fent una teologia, que era una teologia dogmàtica, racional, i que allò s'havia d'estudiar i només els entesos que estudiaven allò eren els que podien parlar i els que podien dir. I ara potser doncs, estem en una època en què el coneixement també s'ha democratitzat molt més i, per tant, l'experiència també es valora molt més i per això la teologia feminista, que és una teologia situada, encarnada, contextualitzada en una experiència de marginació o de contradicció d'uns missatges, no?, que es diuen i que les dones no s'hi reconeixen. I llavors diuen, que ens oblideu. Doncs per això el cos és important, perquè llavors les dones diuen, segons la meva experiència, jo en tinc Déu així. I, per tant, per això és molt important el cos. A ver, yo quería hacer un comentario. Jesús, cuando inicia su prédica, y sus gestos y el reino de Dios, no andaba haciendo diferencia entre varones y mujeres, entre... es decir, él no estableció diferencia a pesar de que la realidad sociológica en la que vivió Jesús era muy machista y muy, bueno, continúa siendo en muchos aspectos en, digamos, la religiosidad de los ultra ortodoxos y todo esto. Y bueno, no hablemos de los griegos y de los romanos. Entonces, él inicia su prédica, su mensaje, su evangelio de amor y de que trasciende todas estas diferencias que eran injustas, porque al fin y al cabo, que una mujer, por ser viuda y ser mujer, tuviera que ser una paria, porque era una persona... digamos, totalmente sin derechos, sin ni nada. Ahora, ¿qué pasa? Que en un comienzo, y es probable que María Magdalena haya sido alguien importante dentro de los discípulos de Jesús en aquellos primeros tiempos, pero la fuerza, yo diría, de la cultura imperante empieza a moldear unas estructuras sociológicas que van primando la figura del padre, la figura del varón, la figura que en cierto modo era bien visto por aquella gente. Desgraciadamente,
el mensaje de Jesús va perdiendo fuerza, va perdiendo fuerza, disminuyen los niveles de potencia que tenía frente a la gente y cómo se convertían y cómo abrazaban, ¿no?, el cristianismo. Va perdiendo fuerza y, en cierto modo, al irse burocratizando y al ir, de alguna manera, esclerosándose, culmina en Trento, ¿verdad?, con donde dicen, bueno, oye, mira, hasta aquí hemos llegado. Y a partir de aquí se acabó la diversión. Bendito sea que se acabó la diversión. Y entonces empieza una etapa, yo diría, muy cruel para la propia Iglesia, en la que no solo rechaza, por ejemplo, a las mujeres de su estructura, sino que eso lo va llevando a otros planos más serios todavía, como puede ser el celibato. El celibato se va configurando, pero en Trento es donde adquiere, yo creo, su máxima dimensión, y ahí sí que se transforma en una ley, pero incluso se la atribuyen a Jesús, o qué sé yo, o a San Pedro, vaya a saber. Entonces, ¿qué sucede? La sociedad ha seguido evolucionando. Se produce la revolución científico-técnica, la Ilustración, y la Iglesia también se pone en contra de la modernidad y en contra de la Ilustración y del conocimiento científico, aunque, digamos, el mensaje de Jesús seguía teniendo vigencia, el mensaje de espiritualidad, de amor, de trascendencia, que es lo que nos mantiene. Entonces, yo creo que en la realidad, digamos, del mundo, entonces nos damos con que se están dando pasos muy importantes. Yo creo que la Iglesia, hasta que no incorpore a la mujer con todos sus derechos como persona que piensa, como persona que puede tomar decisiones, ya sé que se tiene que preparar. Pero ya lo estás viendo en la política, por ejemplo, en las profesiones. Las profesiones han evolucionado, pero es que en este momento hay más médicas que médicos, hay más científicos que científicas, científicas que científicos. O sea, ahí está la verdadera revolución. La Iglesia no va a seguir adelante porque, tal como está ahora, madre de Dios, ¿quién se le acerca? ¿Quién se le acerca? Hay que tener una vocación, no sé, inmensa para adscribirse a una situación tan, yo no sé cómo llamarle, ¿no? O sea, tan injusta, tan injusta. Porque, fíjate, incluso los gobiernos que han empezado a tener éxito es porque han sabido incorporar a las mujeres. Las mujeres le están dando la vuelta y media a muchas cosas que los hombres no han sabido o no hemos sabido hacer, ¿me entiendes? O sea, y no quiere decir que los hombres sean inferiores, pero lo que sí que te puedo decir es que las mujeres no son inferiores. Yo tengo 6 nietas y tengo 2 hijas y te aseguro que hay que sacarse el sombrero, ¿no? Y yo siempre, yo he sido un feminista sin saberlo, o sea, por intuición. Bueno, aparte, también tengo mi mujer, que me está diciendo, ¿y yo qué? Pero es que yo tengo una gran admiración por mi hija y por mi nieta, que son unas tías de sacarse el sombrero. Bueno, pero a lo que voy es al hecho de que yo creo, claro, el Papa Francisco no va a poder hacer así en 4 días ese cambio que necesita la Iglesia. No puede tener personas postergadas. ¿Cuántas mujeres monjas y cómo se llama esto, consagradas, etcétera, etcétera, que a veces ni siquiera le dan formación, ni siquiera las hacen crecer?
digamos, desde el punto de vista intelectual, para que se puedan desenvolver, ¿me entiendes? O sea, porque yo sé que hay muchas mujeres consagradas que podrían hacer muchas cosas y que al no tener acceso ni al diaconado, ni al sacerdocio, ni a nada de nada, entonces es muy triste, pero o la iglesia se da cuenta que por dónde va la historia, o si no, vamos muertos. Y al Papa Francisco, pobre, a él, esta patriada que está haciendo ahora, le va a costar la cabeza. Y bueno, pero él lo hace feliz, ¿no? Él lo hace feliz. Bueno, disculpa el rollazo, pero tenía que decirlo, ya que estáis hablando de este tema. No, no, gràcies, Juan Carlos. Ja, ja hem sentit també que la teva dona, que em sembla que es diu Jesusa, no? Que ens ha xivat. Sí, sí, és la Jesusa, sí. La Jesusa es reivindicava i s'ha queixat, que l'hem sentit i m'ha agradat, Ja. No, no, ja tens raó. Vull dir que és la història que tenim de l'Església, però també és la història de la societat, Fixeu-vos que també hem estat molt mediatitzats pel que ens han explicat i el que no. Quan es parla de la invisibilitat de les dones, per això us dic que hem de pensar sempre, la imaginació ens ha d'anar per davant per pensar i imaginar-nos que les dones hi eren, feien, parlaven, actuaven i lideraven i creaven comunitats i feien de tot, com avui. Per tant, la cosa és que quan tu vas a mirar la història has de remenar papers i t'ho has d'imaginar, perquè no sempre saps exactament com ha anat, i després també que hi ha coses que s'han cremat, que han desaparegut, ho han explicat d'una manera. Vull dir que aquest silenci o no visibilització de les dones ho és sempre des d'instàncies oficials, però en la realitat, en la base, hi és. I llavors el que hem de fer és treure-hi la pols, com si diguéssim, treure-ho a relluir, que per nosaltres sigui font de saviesa, font de referència, que sigui aliment pel que hem de fer avui. No? I llavors, bueno, però això tant en la societat i en la història i en els estudis, quan ens posem a estudiar qualsevol àmbit de la realitat, com també en l'Església. Jo al final acabaré sent un fan de Juan Carlos, perquè en aquesta frase que diu feminista anònimo, no? Que és el que podria ser un home feminista anònim, he estat feminista tota la vida sense saber-ho, doncs, bueno, ja que eren pocs homes aquí, com a mínim, que ens puguem dir aquestes frases és molt important. Ens agradaria començar sempre a l'hora, acabar sempre a l'hora, i gent que té altres coses, en tot cas, doncs, respectar aquests tempos. En tot cas, ara tancarem la sessió. Si algú vol, la sessió pot seguir oberta, per tant, perfectament podem anar parlant. Qui vulgui quedar-se, jo només voldria agrair a la Neus, especialment doncs, la teva xerrada, la resposta i els comentaris que ens has ofert, a tots els presents que haver participat avui. Ens convoquem el dimarts vinent, dia 5 d'abril, a la mateixa hora, a les 7 de la tarda, per dir la segona part. Aquesta segona part respondrà a la lectura i interpretació feminista de textos evangèlics. Crec que pot ser un complement molt interessant al que avui hem fet sobre l'actuació de les dones en les primeres comunitats cristianes. Un complement, per cert, que des de les trobades bíbliques, el jesuïta Xavier Alegre porta a terme molts divendres, doncs, va repassant les diferents comunitats cristianes del Nou Testament. Per tant, està molt bé doncs, aquest contrast que Déu ens ha fet avui. Moltes gràcies a tots, molt bon vespre i seguim, ens veiem dimarts vinent. Gràcies a tots per ser-hi. Ens veiem. Gràcies. Gràcies a tots.